Els atacs del Partit Popular al valencià tracten d'arraconar la llengua dels valencians i valencianes a l'àmbit domèstic tal com va passar al franquisme. La consellera català és l'enemiga número 1 del valencià. Els 82 anys de les normes de Castelló i la lluita de mares, pares i docents estan deixant clar a Fabra que la unitat i supervivència de la llengua catalana al País Valencià està garantida front als seus atacs.